Si el dia és clar, gaudim d'una panoràmica extraordinària dels Pirineus Orientals, el Montseny i dels contraforts del Far, Sant Roc i Rocacorba. Entrem a Quart per una urbanització i la via se situa en un pas exclusiu a la vorera. Veurem l'escola i, tot seguit, el local social de Quart, on s'hi ubica també el centre BTT del Gironès. Aquí podem descansar, anar al lavabo, fer un cafè. Un xic més avall trobem l'estació del Carrilet. A Quart, un poble tradicional agrícola i ramader, perviu la indústria de la terrissa, que es remunta al segle XIV. El 1990, la Generalitat va decretar Quart zona d'interès artesanal. Una de les seves peces més valuoses és el cossi bugader i també cantis, cassoles i altres peces de decoració. Per sortir de Quart i seguir endavant, només hem de seguir la senyalització marcada a terra. De seguida, recuperem l'entorn natural i rural. El camí és Plàcid, una escultura que representa l'antic tren, homenatge al passat d'aquesta via. Creuem la riera de Corb i arribem al baixador de Llambilles. Aquesta antiga estació ha estat rehabilitada recentment i s'ha reconvertit en un punt d'informació. També hi trobem serveis i una font. Entre Quart i Llambilles pedalem uns 6 quilòmetres i mig. Llambilles és un municipi amb pocs habitants i molta extensió boscosa, amb sureres i pinedes. L'església és romànica, amb transició al gòtic i façana barroca. Al bell mig de la zona forestal hi sobresurt l'estructura romànica de l'ermita de Sant Cristòfol del Bosc, una de les joies del massís de les Gavarres. Passat Llambilles, la via segueix per un agradable bosquet d'alzines i roures i plantacions de fruiters. Cal anar en compte i seguir la senyalització de la via verda, doncs hi ha algun punt en què la tendència és seguir per un dels camins que condueix als horts. També hem d'estar atents a la mateixa senyalització en entrar a Cassà de la Selva, doncs accedim al municipi pel polígon industrial. Entre Girona i Cassà de la Selva hem pedalat aproximadament 19 quilòmetres. Com heu pogut veure, el fet que les vies verdes travessin pel mig de les poblacions ens permet decidir si fem un tram més curt o més llarg segons el nostre cansament, la nostra forma física o fins i tot el temps que faci. Per decidir el vostre itinerari podeu informar-vos prèviament a la web www.viesverdes.org o trucar al telèfon d'informació 972 48 69 50. Fins la setmana vinent. Hola, soc la Sílvia Martí, tècnic del Consorci Vies Verdes de Girona. Estem fent la ruta del Carrilet,
la que feia el tren conegut popularment com el Feliuet. Ara som a l'estació de Cassà de la Selva, que, com la majoria de les estacions del nostre recorregut, té una àrea de descans o de pícnic, lavabos, una font. Avui pedalarem per Llagostera i anirem fins a la Font Picant. Cassà de la Selva és entre la Selva i el Baix Empordà, entre la depressió prelitoral i les Gavarres. El municipi combina l'agricultura i la ramaderia amb la indústria, amb predomini de la surera. Des del segle XVIII, Cassà ha estat un dels centres surers catalans. Val la pena, a cada poble, fer una ullada a la seva església. La de Cassà és gòtica, del segle XVI, dedicada a Sant Martí. Al voltant de la plaça de l'església va néixer el nucli antic. A partir de Cassà, la via passa entre canyars i s'endinsa en una zona de conreus. Hi ha un punt, a la sortida, des d'on tenim una bona panoràmica del camí que segueix enmig d'un context agrícola i zones forestals amb roure, alzina i pi blanc. En aquest tram creuarem diversos ponts, de ferro i de fusta. Gaudirem també de la fresca d'un bosquet. Farem una virada cap a l'esquerra i seguirem per una planura. Aviat veurem el turó on se situa el nucli de Llagostera. Després de 9 quilòmetres de via entre la natura, creuem la carretera general i arribem a Llagostera, a 160 metres sobre el nivell del mar, el punt més alt del recorregut entre Girona i Sant Feliu de Guíxols. Llagostera és una població molt ben situada, a 15 quilòmetres de la platja i a 20 quilòmetres de Girona, terra de connexió entre el litoral i l'interior. Els carrers del nucli antic conserven nombroses edificacions d'interès històric i arquitectònic, com el campanar de l'església de Sant Feliu o restes del castell feudal o de la muralla. A partir del segle XVIII i fins a principis del XX, Llagostera va ser molt important gràcies a una prolífera indústria surera. L'antic carrilet, que anava de Sant Feliu de Guíxols a Girona, parava a Llagostera a carregar suro, ja que encara avui un gran nombre d'alzines sureres configuren el seu paisatge. L'entorn de l'estació de Llagostera ha estat recuperat i convertit en un parc urbà molt freqüentat. La sortida del municipi requereix atenció per part dels ciclistes i vianants, ja que és una zona que s'està urbanitzant. La via passa pel costat de la carretera de Vidreres. En aquest tram pedalegem entre eucaliptus, lleugerament enfilats pels costers de les Gavarres, fins a la costa de l'Ou. Ben aviat ens apartarem de la carretera i ens endinsarem per una zona de bosc mediterrani amb eucaliptus i també alzines sureres. Després de 4 quilòmetres de bosc, arribarem al baixador de la Font Picant, només a 10 quilòmetres del mar. El final de la nostra ruta d'avui és el baixador de Bell-lloc Font Picant, parada obligada per tots els usuaris de la Via Verda. Com us hem explicat a l'inici, pràcticament tots els municipis, coincidint amb les antigues estacions, tenen una àrea de descans, oficina d'informació, zona de serveis. Aprofitem-ho, doncs, per descansar i gaudir de l'entorn.
Hola, sóc la Sílvia, del Consorci Vies Verdes de Girona. Ja estem acabant el nostre viatge per les Vies Verdes. Avui som de ple a la comarca del Baix Empordà. Comencem al baixador de la Font Picant, just a 3 quilòmetres de Santa Cristina i a poc més de 10 quilòmetres del mar. Aquí hi tenia parada també el carrilet, d'on portava les mercaderies que arribaven al port de Sant Feliu. Anem cap allà. La Font Picant és un lloc estratègic d'encreuament de camins. El lloc deu el nom a la font d'aigua ferruginosa propera, molt apreciada per les seves propietats medicinals. A Santa Cristina d'Aro, l'Oficina d'Informació Municipal s'ubica a l'antiga estació, al peu de la via. Ofereixen un intens programa de sortides en bicicleta durant els mesos d'estiu per promocionar totes les rutes cicloturístiques i de BTT de la Vall d'Aro. El Ridaura travessa el municipi de Santa Cristina d'oest a est i el parteix en dos. Una part, interior, amb un tram curt de costa rocallosa, i la part més antiga, el contrafort de les Gavarres. Un xic més amunt de Romanyà de la Selva s'hi troba el Dolmen de la Cova d'en Daina, un monument megalític molt conegut i visitat. Sortim de Santa Cristina i tornem a la Via Verda entre plataners. Comencen a fer-se presents els equipaments turístics, però encara es poden veure els conreus que anys enrere dominaven la vall. El camí que ens separa del proper municipi transcorre paral·lel a la carretera, però ben separat d'ella. Quan divisem el perfil d'un campanar i un castell, sabem que ens apropem a Castell d'Aro. Al davant de la petita estació de Castell d'Aro hi ha unes vies minúscules per on circulen uns petits trens que voregen l'estació. A la zona de Platja d'Aro, al mateix municipi, s'hi concentren els serveis turístics i recreatius, però també hi destaquen les ruïnes romanes de Pla de Palol, les cases modernistes o les platges de sorra i els camins de ronda. Per als usuaris en cadira de rodes, que també poden circular per la Via Verda, a algunes platges hi ha dutxes i rentapeus adaptats, passeres a la sorra i cadires i crosses amfíbies. A Castell d'Aro destaca el nucli medieval amb el castell de Benedormiens. Deixem l'estació de Castell d'Aro i seguim al sud, per un tram còmode entre plàtans. Creuem el Ridaura, habitualment sec o amb molt poca aigua, i passem per una passarel·la on anys enrere hi havia el pont metàl·lic del ferrocarril. Travessem la carretera de Platja d'Aro per sota i enfilem una suau pujada per deixar enrere la Vall d'Aro. 2 quilòmetres més i entrem a Sant Feliu de Guíxols. Travessem la població i arribem a l'antiga estació, on avui hi ha una escola. Sant Feliu és una població ben mediterrània, envoltada de turons amb boscos de pins i alzines. La ciutat, construïda al voltant d'un monestir benedictí que li dona el nom, conserva un ric patrimoni històric i manté vives les tradicions amb un ampli calendari d'activitats lúdiques i culturals. Per endinsar-nos al mar, el nostre destí final, ho farem a la platja de Sant Pol.